Bàsicament, una forma de coneixement que sigui lliure s'ha de poder fer servir sense restriccions, s'ha de poder estudiar sense cap limitació, s'ha de poder modificar per adaptar-la a les teves necessitats i s'ha de poder compartir amb els amics. Aleshores, això, depenent de quina cosa concreta estiguem parlant, té unes implicacions o unes altres. En el cas del programari, per exemple, del software, això vol dir que s'ha de poder copiar, que s'ha de tenir accés al codi font per poder-lo modificar, i això requereix que aquest codi sigui sota unes llicències concretes. En el cas d'una xarxa, per exemple, això té unes implicacions totalment diferents. Vol dir que la xarxa no imposi limitacions als protocols ni als tipus de transport, als tipus de comunicacions que es fan per dintre aquesta xarxa, vol dir que no imposi limitacions a qui pot construir un node i juntar-se en aquesta xarxa, etc. Aleshores, en el cas concret del programari, un factor important per garantir aquesta llibertat és el que comentava fa un moment de les llicències. Quan un programador desenvolupa una peça de programari, allò per defecte és propietat seva sota la llei de drets d'autor. Això, depenent de cada país, hi ha unes diferències importants, però per simplificar, si tu no dius res i publiques una obra, ja sigui un llibre, una cançó o una peça de programari, la legislació vigent et reserva a tu tots els drets sobre aquella obra. Això vol dir que si algú en vol fer un ús que tu explícitament no has autoritzat, t'ha de demanar permís. Aleshores, això òbviament imposa moltes barreres als usos que es poden fer d'aquesta obra i sobretot a les coses que es poden construir fent servir aquella obra com un bloc inicial. Si penseu una mica com es desenvolupa la ciència i la tecnologia durant de la història fins fa relativament poc, com van començar a aparèixer les patents i els drets d'autor, abans d'això, evidentment que hi havia unes comunitats més o menys tancades que controlaven aquesta tecnologia, però no existia el concepte de propietat intel·lectual, de que aquella peça de coneixement era propietat d'algú que tenia el dret de prohibir als altres fer-la servir per desenvolupar una cosa nova o simplement per fer la seva vida més fàcil. Què passa? Que arriba un moment, per exemple, en el cas concret del programari, als començaments de la informàtica, el negoci estava en les màquines. Els ordinadors eren unes màquines que ocupaven tota aquesta habitació, que valien milions i milions, i a ningú se li va acudir explotar comercialment els programes que corrien en aquestes màquines, perquè hi havia negoci de sobre simplement en muntar aquella màquina i fer-ne el manteniment. I això va ser així fins pràcticament a començaments dels anys 80, a finals dels 70, només hi havia ordinadors a les universitats, a les grans empreses i a institucions públiques, i les empreses que fabricaven aquests ordinadors i que en desenvolupaven gran part dels programes, els sistemes operatius, els programes que feien servir, el seu interès era simplement vendre més màquines i fer contractes de manteniment per a aquestes màquines. Però els programes en si, ells te'ls donaven, no imposaven cap restricció legal al que tu després fessis amb aquell programa, amb la qual cosa, si tu a la teva universitat tenies una màquina, jo a la meva en tenia una altra i fèiem servir programes similars, i jo a la meva universitat n'havia fet una sèrie de modificacions interessants que a tu t'agradaven i en un congrés ens posem a parlar i tal, hosti, passa amb això, doncs t'ho enviava, amb unes cintes així per correu, i tu agafaves allò i feies servir i ningú li semblava, no, ara, si jo et passo un programa, tens com aquella cosa, hòstia, com si compres alguna cosa il·legal al carrer, no? Estem fent una cosa que, no sé si això ens ho podem copiar, no? I ara ja no, està més acceptat, però tu fa uns anys et posaves en un congrés d'informàtica a repartir CDs, així, o amb una copiadora, com feien els d'Extremadura, que anaven amb una màquina i copiaven allà mateix la seva distribució de Linux. Hosti, la gent preguntava, i esto és legal? Perquè, clar, ja ens han posat la cosa aquella de que copiar programari és dolent. Per què? Aquí he repartido el programa y yo tengo un número
El número de sèrie. Clar, per què? Doncs perquè a finals dels 70, començaments dels 80, la informàtica es va fer més barata, no? Perquè la microelectrònica evoluciona, que és una barbaritat, i cada cop és més barat produir ordinadors. I una cosa que als 60 era impensable, i que era que la gent normal a casa seva volgués tenir un ordinador, doncs als 80, sobretot cap a finals, comença a ser algo, les Amstrads, Commodores i tot això, i si a casa era així, a les empreses era molt més, no? Totes les empreses comencen a desplegar sistemes informàtics per un munt de coses, per comptabilitat, per un munt de coses. Aleshores, les empreses comencen a veure el negoci no només en vendre l'ordinador, sinó en vendre't el programa que va amb aquell ordinador. Aleshores, et venen el sistema operatiu, ja no el pots modificar, ja no et donen el que s'anomena el codi font dels programes, que és el que et permet estudiar-los i modificar-los, sinó que et donen ja una caixa tancada, una caixa negra, que tu allò pots fer servir a dintre de la teva, només en aquella màquina, i no en pots fer còpies, i si et deixem investigar-lo una mica més, has de signar un contracte conforme no en parlaràs amb ningú sota risc de vés a saber. Aleshores, s'imposa aquesta cultura del programari que en diem propietari, que és allò que no es pot copiar i és una caixa negra que tu no en tens ni idea del que està passant dintre del teu ordinador. Tu envies el correu i allò passa per dintre d'uns gnomos que ja viuen allà dintre, i ells fan les seves coses i ho envien. I tu ni t'interessa ni t'ha d'interessar, perquè no és assumpte teu. Aleshores, això mosquejava molta gent, sobretot a la gent que venien des de feia anys a les universitats treballant d'una manera radicalment diferent. Entre ells un senyor que es deia Richard Stallman, que un dia va acabar fins als nassos i va dir això no pot ser, hem de muntar una altra cosa. Aleshores, va començar un projecte, el projecte GNU, per crear un sistema operatiu totalment lliure, que qualsevol pogués fer servir per el que li donés la gana, el pogués modificar, adaptar, etc. Aleshores, durant els anys 80, aquest projecte van treballar molt, van créixer molt, i a finals dels anys 80 havien construït totes les peces que calen per al sistema operatiu, que és el programa principal de l'ordinador, que fa córrer altres programes, i els faltava el que s'anomena el nucli del sistema operatiu, que és el que comunica directament amb la màquina. Aleshores, a principis dels anys 90, un estudiant finès, que es diu Linus Torvalds, com a projecte de fi de carrera, va començar a fer justament això, un nucli que fos compatible amb Unix, que és el sistema amb el que el projecte GNU volia emular amb el seu sistema operatiu lliure. I la diferència fonamental, la diferència cultural fonamental entre aquests dos projectes és que en Linus, des del començament, va fer servir internet per difondre el seu projecte. El primer que va fer, quan tenia una cosa que encara funcionava així agafat amb pinces, és publicar-ho, penjar-ho en un servidor d'internet, que en aquell moment encara estava en calçotets internet, però ja a les universitats sobretot es feia servir molt, i ho va publicar una notícia en un grup de notícies de friquis, de programadors, que deia: he començat aquest projecte, encara va agafat amb pinces, però si a algú li interessa, aquí està el codi. Ara el que cal fer és això i això. Si algú està interessat, endavant, amb el codi feu el que vulgueu. I des de molt aviat el va publicar amb una llicència, que és la GPL, que és justament la que feia servir l'Stallman i companyia, que garanteix que hi haurà accés en el codi font, no només en aquell codi que es publica, sinó en qualsevol modificació que es faci en el futur, força a que obliga a que es publiqui sobre les mateixes condicions. Aleshores, pel fet, una, que era la peça que faltava per completar aquest sistema operatiu lliure, i una altra, que la forma d'organitzar els col·laboradors era radicalment diferent, aquest projecte Linux, el nucli aquest lliure, va tenir un boom de col·laboradors i realment en cosa d'un any havia avançat una barbaritat, a un ritme molt més ràpid que el que avançaven els projectes de la GNU, que se seguien desenvolupant
per grups relativament petits i es distribuïen còpies enviant-les per correu en cintes magnètiques, molt a l'any 70, diem, no? I en canvi, Linux i molts altres projectes que van començar més o menys a principis dels 90 feien servir internet com una peça bàsica de comunicació i de col·laboració entre els desenvolupadors. Aleshores, de seguida s'ajunta aquest nucli en Linux amb el projecte GNU per crear el primer sistema operatiu realment lliure, en què totes les peces són programari lliure. Aleshores comencen a aparèixer les primeres distribucions que són simplement paquets de programes que venen tots junts amb una forma més o menys coherent d'instal·lar-se i de fer-se servir, que al començament eren una cosa molt per especialistes, perquè instal·lar una de les primeres distribucions de Slackware o de Debian era una tortura, i en canvi ara una distribució moderna com l'Ubuntu, tu agafes un ordinador més o menys convencional, li poses allò, siguiente, i tens un escriptori preciós amb totes les aplicacions que necessites a casa. Ha evolucionat molt i molt. Però només ja dintre dels anys 90, des dels principis, que era realment una cosa molt de quatre friquis fins al final, al final dels anys 90 ja empreses molt i molt grans comencen a dir, hosti, això aquí hi ha tela, no? Comencen a aparèixer les primeres distribucions comercials, entre cometes, en el sentit que tenen una empresa important darrere, i comencen a vendre no el programari en si, perquè el programari no es ven sota llicència, sinó els serveis. Per exemple, Red Hat el que fa és dir, jo et venc la meva versió de Linux per grans màquines, per servidors, i tu el que compres no és els programes en si, o el dret a fer servir els programes, sinó suport per un any, que truques per telèfon i t'arreglem el problema, que et certifiquem per escrit que la nostra distribució funciona perfectament amb aquesta màquina, no? El que compres, apareixen una sèrie de models de negoci que fins aquell moment no existien, o no en aquesta escala. Models de negoci. Un és aquest, no? Els serveis que es venen al voltant del programari. Hi ha moltes empreses que fan servir programari lliure, per exemple, per desenvolupar pàgines web, gestors de continguts, el servidor web lliure, el sistema operatiu sota lliure, amb la qual cosa, quan a tu es venen el producte, poden oferir-te un preu molt millor que si es fes servir programari no lliure, perquè tu no estàs pagant la part que et toca de les llicències d'aquests programes. Tu només estàs pagant el servei en si del disseny i de desenvolupament de la teva base. No només això, sinó que un cop tens aquella web i se t'acaba l'any de manteniment que havies pagat amb aquesta empresa, si tu estàs descontent o tens una altra persona que t'ho fa millor o tens algú del teu propi equip que en aquell any ja s'ha format en aquella tecnologia, pots passar del contracte que tenies i contractar una altra persona o gestionar-ho tu internament. Això, si fas servir programari que no és lliure, no tens cap manera ni d'aprendre a fer-lo servir tu per no haver de pagar a algú altre, ni d'escollir en el lliure mercat aquest famós en el que vivim, de dir, a veure, qui m'ofereix el millor preu o el millor servei per el millor preu. I hi ha molts altres models de negoci més o menys similars a això. Hi ha empreses, per exemple, que desenvolupen un programari, l'alliberen i després en tenen una altra versió que potser té alguns mòduls addicionals o alguna funcionalitat addicional i aquella sí la venen sota llicència. Aleshores, financen, l'empresa obté beneficis de la venda de llicències i es beneficia del suport de la comunitat en el nucli de la seva aplicació, que és lliure. O poden vendre, per exemple, hi ha un entorn de desenvolupament que és un Qt, una sèrie d'eines per construir aplicacions gràfiques, que és lliure, qualsevol pot fer servir per desenvolupar aplicacions gràfiques, però si tu el vols fer servir per desenvolupar una aplicació que no serà lliure, aleshores has de pagar una llicència.
a l'empresa que desenvolupa. Amb la qual la comunitat de desenvolupament de programa lliure la fa servir lliurement, però una empresa com, no sé, un fabricant de mòbils que vol fer servir allò per un programa pel mòbil, que no serà lliure, sinó que es vendrà només en format binari, només es podrà fer servir i ja està, doncs aquells han de pagar una llicència. Cultura lliure què seria? Seria el mateix que estàvem parlant, no?, amb una obra artística, per dir-ne d'alguna manera. Per exemple, jo soc compositor, faig música, la forma a la que estem habituats a distribuir aquesta música és que jo contracto amb una discogràfica, tinc un contracte amb aquesta empresa que bàsicament el que fa és produir el meu disc, que és el seu producte, ells els venen, me'n donen una petita part a mi i amb allò bàsicament s'enriqueix el productor, que és qui posa els diners inicialment però no posa el coneixement, entre cometes, o l'objecte que s'està venent, que en aquest cas és una cançó. L'alternativa quina és? Doncs distribuir allò d'una manera diferent per uns canals diferents i que qualsevol en pugui gaudir. Dius, bueno, però de què viuré jo com a músic? Bueno, la majoria de músics, la gran majoria, no poden viure de la música perquè ni ara ni mai han pogut, a no ser que tinguessin algú darrere que els donés suport econòmic, no? Però, bueno, per exemple, molts músics el que fan és fer servir el fet aquest de regalar, entre cometes, la seva música o part de la seva música com una eina de promoció que després fa que tinguin més gent als concerts, que és el que de veritat els dona diners. I hi ha molts grups petits, mitjans i grans que estan començant a fer això, no? A distribuir tota o part de la seva música sota llicències que permeten que circuli lliurement per internet i a canvi aconsegueixen publicitat gratuïta o pràcticament gratuïta, que la seva música soni molt per tot arreu i que vingui més gent als seus concerts, que al final és d'on ells treuen a gust. O regalen el disc per internet per descarregar i després el venen en un pack de luxe tal pel triple del que costaria un CD normal i al final fan números i resulta que han guanyat molta més pasta i la seva música s'escolta molt més, que al final per la majoria de músics és l'objectiu principal. Hi ha molts altres exemples, no? Accés lliure a publicacions científiques, per exemple, si ja hem pagat a través dels impostos la infraestructura d'universitats, centres de recerca, etc., que produeix una certa peça de coneixement, quin sentit té que aquella peça de coneixement després estigui sota patents, amb la qual cosa, si jo tinc una empresa que vull fer servir, he de pagar la patent, es publica en una revista que costa milers d'euros subscriure's i amb la qual jo no puc accedir, però una universitat de Ghana tampoc. L'alternativa i al final això el que fa és posar barreres a l'intercanvi de coneixement, que és la base del desenvolupament científic. Per exemple, Ubuntu neix sobretot per intentar cobrir un perfil d'usuari al qual ningú tenia en compte. I és el perfil d'usuari majoritari a sobre, que és la persona que fa servir un ordinador per fer una tasca concreta, que ni li preocupa en principi massa com funciona l'ordinador, només que funcioni. Podríem aquí posar des dels usuaris d'ofimàtica, pur i dur, la gent que navega per internet i que vol una gestió del correu electrònic i potser alguna coseta més. O sigui, ens hem de situar un nivell de coneixement mig, baix, i la majoria d'usuaris que hi ha actualment al món. Aquest plantejament, aquest espai, diríem, no l'ocupava ningú. Teníem, per una banda, tots els treballs d'aquestes distribucions amb un plantejament empresarial i que estaven i estan donant cobertura a les necessitats de les empreses. Tenim Debian amb un plantejament molt purista, però que moltes empreses han vist que allò era el que més els interessava pels servidors.
perquè la prioritat de Debian, que és la seguretat i l'eficàcia, casa perfectament al concepte d'un servidor, i llavors hi ha hagut moltes empreses que han optat per treballar amb Debian en aquest entorn més. Però a la que sortim dels servidors ens passem ja en entorns propietaris, siguin Windows, siguin Mac, bàsicament. Llavors aquí és on Ubuntu planteja anar a treballar. Ubuntu sempre serà gratuït, independentment de si és una versió adreçada a un ordinador de sobretaula, d'escriptori, a un servidor, a un ordinador, a un entorn diferent, sempre serà gratuït. Això és una de les coses que es planteja. Què més? Fer CDs. Ningú es havia animat a aquest nivell. Sí que petits distribuïdors, petits grups feien CDs en tant, CDs sempre se n'han fet, però a l'engròs, dir, no, farem CDs perquè serà la via de que la gent pugui acostar-se més fàcilment a Ubuntu. Crear això ha sigut un gran canvi. Per què? Tenim diferents prototips, diríem, de necessitat d'ús d'això. Per exemple, en llocs on tenim molt mala connexió d'internet. No cal connexió d'internet. Amb el CD instal·lem i podem començar a treballar ja, de zero, sense més. Però també molta gent diu, és que jo no sé això com ho he de fer. Molt fàcil, els CDs són l'eix CDs, pots agafar i el pots provar. De manera que, d'entrada, ja ens estem saltant tota una sèrie de passes que estaven fent que molta gent ja no s'acostés a Linux. Indubtablement, la primera dificultat de Linux és triar quina distribució. Però a partir del plantejament aquest, això genera un interès cada vegada més gran per Ubuntu. Però no és només això, que sí que és important, evidentment, el plantejament de com fer-ho, però sí també hi ha un altre tema que canvia els esquemes. És un compromís. Un compromís de que cada mig any hi haurà una nova versió d'Ubuntu. Això ha aixecat polsegueres i en seguirà aixecant, perquè per molta gent és un disbarat, és marcar unes exigències, però precisament és aquesta la idea, exigència. I a l'altra banda, seguretat, confiança. Saber que això al novembre tindrem una nova versió. I tindrem una nova versió que no vol dir que aquesta sigui dolenta, sinó que tot el que la gent ha anat fent, les novetats, tot, anirà incorporat allà. Per tant, si un diu, home, m'agradaria tenir aquesta versió nova, a la nova versió hi sortirà. Això té interès a nivell d'usuari, però també té interès a nivell d'empresa, perquè en cap moment hem descuidat l'empresa, malgrat que no és la prioritat. I llavors què passa? Els servidors, bueno, no ho he dit, aquestes versions, cada mig any en surt una, però aquesta concretament, LTS, Long Time Support, és una versió que surt cada 3 anys i que té una durada de manteniment molt més gran. Per què? Perquè ens podem trobar que tenim un ordinador de sobretaula i el que ens interessa és no moure'l gaire. No ens cal tenir l'última versió de l'OpenOffice, no ens cal tenir l'última virgueria, sinó el que volem és engegar-ho, fer-ho funcionar i que no ens compliquem. Doncs una LTS és una opció per dir el manteniment de seguretat hi serà durant 3 anys, com a mínim, em sembla que és 4, dic de memòria, però jo diria que és 4 anys que es fa, i a més, si la instal·lació que fem és un servidor, són 5 anys. Això vol dir que allò que dèiem d'un servidor, que t'interessa estabilitat i això, doncs saps que durant 5 anys no t'has de preocupar a tornar a fer una nova instal·lació. Et vindran totes les actualitzacions de seguretat i pots treballar molt més bé. Aquestes característiques, cada mig any una versió, cada 3 anys una LTS, les durades de manteniment, què estan aportant? Que l'usuari tingui una tranquil·litat en quant a l'eina que està fent servir. Sap específicament quan hi haurà una versió nova, sap que té diferents opcions
en funció de l'ordinador, si li interessa estar a l'última o el que li interessa és no fer grans canvis. I a més d'això, què s'ha fet? S'han tret versions de sobretaula amb els escritoris més importants. Linux, suposo que tothom ho deu saber, però l'entorn de Linux és un entorn de consola a base de comandes, text, i a sobre s'hi afegeix una capa gràfica que aquesta capa gràfica pot canviar. No sempre ha de ser específicament la mateixa. El sistema és el mateix, la base, la potència és el mateix, però canvia. Llavors, des d'Ubuntu oferim 3 versions cada vegada, una amb l'escriptori Genome, una altra amb l'escriptori KDE i una altra amb l'escriptori XFCE. Són 3 alternatives per 3 interessos diferents i alhora això ens permet encara donar més ventall per tothom qui vulgui. Això una mica és Ubuntu. Però Ubuntu, si ens quedéssim amb això, encara ens acostaríem bastant amb moltes altres distribucions. Una gran diferència d'Ubuntu són el que se'n diuen els LOCO, Local Community. Local Community som nosaltres, comunitat local d'usuaris d'Ubuntu en català. Hi ha comunitats locals arreu del món i les comunitats locals el que fan és una mica el que, per exemple, en Red Hat ofereix Red Hat a les empreses, donar suport, però evidentment d'una manera totalment altruista, sense despesa econòmica. Cada comunitat local crea tota una sèrie d'eines, estaríem parlant de fòrums, llistes de distribució, canals de xat, i aquestes eines han de servir perquè qualsevol usuari, malgrat la facilitat, que en David també ja ho ha comentat, i el concepte sempre és aquest, facilitat d'ús, encara, si malgrat això, encara hi hagi un plus afegit de poder anar a un lloc concret, consultar i rebre resposta de com solucionar un problema específic. Nosaltres, a partir de la pàgina ubuntu.cat, donem accés a tota aquesta sèrie d'eines, més un wiki de tota la comunitat on es pot anar veient tot el que s'està fent, de manera que es pot anar una mica palpant l'evolució. Però, a banda d'això, una cosa molt important, i que fem tots els locos a nivell mundial, és una festa de presentació cada vegada que traiem una versió nova. Això, al principi, la gent, què és una festa? Però sí, és una manera de posar en valor la feina de molta gent, perquè no n'he parlat fins ara, però evidentment dins Ubuntu hi ha tot un equip de desenvolupadors. Una part de l'evolució d'Ubuntu ja forma part de l'evolució de la comunitat, perquè, ho he dit al principi, ve a partir de Debian, però hi ha tota una sèrie de particularitats i coses que s'afegeixen que són pròpies d'Ubuntu, almenys de partida, evidentment, després hi ha de tothom qui les vulgui fer servir, com és lògic. Llavors les festes una mica ens serveixen per això. Podem explicar què aportem de nou, què és el que hi haurà aquesta nova versió, i en el nostre cas les festes són un punt de trobada i un punt perquè altra gent d'altres comunitats també vingui a presentar la seva activitat. O sigui, les festes Ubuntu, alguna vegada hi ha gent que m'ha dit però què feu un cop heu presentat la versió? No, és que la festa Ubuntu no és només la gent d'Ubuntu, no. Tothom qui tingui un projecte, un treball que pensi que pugui ser interessant, que pugui tenir una certa relació amb tot aquest món, pot demanar participar a la festa d'Ubuntu i encantats, no? I llavors hi ha tota mena d'activitats. I en el nostre cas, a la comunitat d'usuaris d'Ubuntu en català, tenim una particularitat que ens marca respecte a la majoria de comunitats. La majoria de comunitats estan relacionades amb un estat. Al nostre cas, no som la comunitat d'usuaris d'Ubuntu de Catalunya, sinó som la comunitat d'usuaris d'Ubuntu en català. I per tant el nostre territori, el nostre àmbit natural, és tots els territoris de parla catalana. Això quan ho vam plantejar a la gent d'Ubuntu per demanar ser un logo oficial, no ho van entendre. Però una mica... Des de Sud-àfrica.
des de la distància és lògic que es fa una mica diferent. A més, hem de pensar que en aquell moment ja existia Ubuntu a Espanya. Bé, però com es fan aquí totes les coses, el que es va fer és posar-nos a treballar. Exacte, ens vam posar a treballar, vam aconseguir suports, vam començar a crear un xat, un canal de xat, una llista de distribució, i al cap de mig any vam presentar informes. Vam dir, mireu, això és el que estan fent i això és el que podem fer. Va quedar collonits, però així mateix ens van felicitar i ens van dir que ens van demanar una ampliació més de tot el que estem fent i ja vam passar automàticament a ser equip oficial. En definitiva, tampoc ens ha d'estranyar, aquí les coses sempre es fan així. Fem feina i després, potser algú se n'adona. Bueno, val a dir que jo acostumo a esperar que surti el Catalan Remix perquè la feina que feu es noti, no és el mateix. Gràcies. Els hi diré. Sí, per mi tan important és quan surt l'abril o al setembre la versió, com quan surt el Catalan Remix, perquè els meus fills concretament em diuen i en català? Ho explicaré això. El CD, com a tot CD, són 700 megas i evidentment totes les versions en diferents llengües no hi caben. Llavors, si instal·lem un Ubuntu, triem la llengua catalana amb aquest CD, si no tenim connexió a internet no sortirà en català o sortirà només parcialment en català. Si tenim connexió a internet no passa res, perquè el programa detecta, hi ha un programa específic de configuració de llengua, detecta que manquen tota una sèrie de paquets, els baixa i te'ls instal·la, de manera que tampoc és cap cosa així extrema. Però, amb la línia aquesta, nosaltres, el nostre equip local, fem el que ell molt bé diu, els Catalan Remix. Són una versió amb Ubuntu per escritori, una versió en KDE i una versió en XFC, que aquesta a vegades surt, a vegades no, que és bastant complicat, però amb els paquets ja en català. Bàsicament el que es fa és treure alguns paquets de llengües que no es fan servir del CD i s'hi posen tots els paquets en català. Per tant, qualsevol que agafi i faci servir la versió remix, doncs encara no tingui connexió a internet, sortirà ja automàticament amb la llengua catalana. Inclús al moment de començar a instal·lar ja per defecte surt en català i tot. Forma part una de les moltes coses més d'intentar donar suport i donar facilitat a tot això. La comunitat, evidentment, també té un seguit de gent que estan fent el desenvolupament. I a nivell d'aquí, de països catalans, el que tenim és gent que se'n cuida de treballar la traducció. Igual com hi ha gent que estan treballant en Debian, estan treballant en Firefox, o estan treballant, doncs també hi ha gent d'Ubuntu treballant amb la traducció. En definitiva és el mateix, és sumar esforços i el que no fa un ho fa un altre i per aquí anar avançant. Però dins la comunitat local tenim la gent que fa traducció, la gent que està fent tot el que és la part visible, pàgines web, estructures de wiki, tot això, i gent com jo que van a xerrar per ahí a explicar totes aquestes coses. És una mica la suma de tot això el que configura la difusió i l'augment d'usuaris. Jo avui us he portat CDs per tots, per tant, el que la tingui, que el reparteixi amb algú, ja sabeu que no té cap mena de limitació. És la versió Genome, que és la que més es fa servir, i a banda d'això he portat dos ordinadors per si després algú li fa gràcia veure-ho i tafanejar com va. M'he deixat de parlar de... A banda de la versió, pensant en les versions d'escritori, com que ara d'un temps cap aquí s'han començat a fer molt famosos o molt usuals els mini-ordinadors, així de 8 polzades, 10 polzades, doncs des d'Ubuntu s'ha creat una versió expressament pensada per aquest tipus de pantalles, de manera que està optimitzat tot el sistema pensant en poder treballar més bé així. Llavors, jo me'n vaig a principi dels 2000
Doncs quan algú, no sé quina ànima caritativa, va decidir que hi havia cert rang de freqüències que formen part, per sort, del que li podríem dir el domini públic, que tu has fet referència una miqueta al principi també, no? Doncs resulta que hi ha un petit tros d'espai radioelèctric per on s'emeten la tele, la ràdio, tot això és un espai radioelèctric, que és molt preuat i que costa molt. Doncs no sé qui va ser ben bé que va tenir la idea de guardar-ne un trosset amb una freqüència que no requereix cap tipus de llicència. Igual que comentava ja amb les llicències d'ús del programari i tot això, per això els radioaficionats s'han de treure un títol perquè necessiten una llicència per fer servir unes certes freqüències. Doncs aquest petit espai radioelèctric que està pels 2 amb 4 gigahertz, doncs no requereix cap llicència i això va permetre que a principis de l'any 2000 o així hi hagués empreses que comencessin a treure aparells sota l'estàndard Wi-Fi, WIFI, que és el 802.11 i després una lletra, que bàsicament el que volen dir és que van començar a sortir al mercat tota mena d'aparells domèstics que podies comprar a qualsevol tenda, que et permetien utilitzar aquest estàndard i aquestes freqüències sense haver de demanar cap tipus de permís a ningú i a la pràctica podies fer el que volguessis. Llavors, clar, en alguns llocs van començar a sortir comunitats Wi-Fi, wireless i sortien moltes ciutats. Exacte, la gent va començar a treure partit d'aquests aparells interconnectant-se entre si, i de fet, no sé si va ser de les primeres llocs on va sortir, Seattle Wireless van ser dels pioners i després va anar sortint molta gent, per això estic parlant d'igual, ara igual dic malament, 2001, 2002, va ser gent que va començar a agafar aquests aparells i els va començar a organitzar per fer altres coses que no eren les previstes, interconnectant-se entre ells i començant a fer tot això. Llavors amb aquest ecosistema de petits grups que anaven sortint de tot arreu, que s'anaven interconnectant entre ells, doncs són una miqueta com els galos, allà en un petit poble d'Osona, certa gent va començar, Fars que Telefònica no els dona servei. Va fer el que seria la llavor de Wi-Fi net, escrita amb la grafia aquesta, i concretament la grafia aquesta ve perquè va començar a GURT. Llavors què van fer aquesta gent que va canviar una miqueta, Doncs va començar fent el mateix que feien totes les altres comunitats locals aquestes d'altres llocs, que va ser connectar-se entre ells, però sobretot per una motivació que era que ells estaven en un lloc on no hi havia cobertura de res. No hi havia, amb prou feines hi havia la DSL que coneixem ara, però és que allà no hi havia, quan estem parlant d'això, 2000, els mòdems, ja no me'n recordo massa, però diré que la DSL va ser bastant més tard i al principi era com un experiment que a vegades anava, a vegades no, i allà no tenien absolutament res de res, Llavors, clar, ells van aprofitar aquestes possibilitats tècniques per dir, doncs mira, comencem a fer entre nosaltres un acord entre iguals, això és com es van començar a estructurar i a fer xarxa entre ells. Llavors, què és Gifinet? És una pregunta, doncs, la veritat és que ara són bastantes coses. És una paraula, sota la qual hi trobem una web, una comunitat, una xarxa física real que existeix, també és una manera de com s'articula aquesta xarxa, i evidentment també hi ha una part que també afecta el programari, sobretot és maneres d'organitzar-se, també és una fundació des del finals del 2007, una mica emulant el que seria la Free Software Foundation, però també és una fundació. Llavors, bàsicament el que deia Gifinet, si mires aquí el tríptic, posa una xarxa alternativa, oberta, lliure i neutral. Al final l'alternativa ha quedat més o menys així i normalment es diu oberta, lliure i neutral. I això té molt a veure amb el que estaven explicant ells, amb les llicències d'ús, amb el compartir el coneixement lliure, tot aquest... En aquest sentit, oberta és perquè qualsevol pot formar-ne part. És una miqueta de les 4 llibertats del programari lliure, transformades a la xarxa i a una comunitat, és una miqueta el mateix, El que passa que al ser una xarxa té algunes peculiaritats. Per exemple, el de neutral, doncs, clar, és difícil d'entendre si no entens com ha anat evolucionant la xarxa internet, per exemple, des que eren aquestes universitats que compartien el codi que deia el David, fins que ha canviat amb els proveïdors de serveis, les telefòniques, tot això que s'han posat al mig, i ha canviat una miqueta aquesta filosofia. I lliure, per exemple, també entronca amb aquesta filosofia de compartir el coneixement, com estàs fent això, aquest aparell com funciona, compartir els coneixements,
veure què fan els altres, aplicar les seves solucions, proposar coses, que tot reverteix a la comunitat, ¿vale? Llavors, dintre de Guifinet, el que fa, per exemple, sobretot és recuperar una miqueta la filosofia aquesta inicial que hi havia a internet, ¿vale? De compartir coneixement, ¿vale? I recuperar un model més de sentit comú, deia, ¿vale? No? I construït des de la societat civil, això ho van començar aquests parell de pagesos que estaven allà, que es van haver de buscar la vida per tenir la connectivitat que necessitaven, ¿vale? I a partir d'aquí doncs, anar sumant gent, sempre mantenint aquesta filosofia i aquest acord entre iguals, ¿vale? Que més o menys s'articula amb el que ell comentava de les llicències d'ús i de continguts i amb el que principalment es va dir un comú sense fils, o wireless commons, que bueno, conceptualment ve com del Creative Commons, Wireless Commons, comú sense fils, ¿vale? Que és el que articula i el que diu què és una xarxa lliure i què no és. O sigui, si algú munta un aparell i tal i diu sí, jo faig xarxa lliure i tal, clar, llavors has de mirar, bueno, però tu estàs deixant passar tothom, estàs dient com ho fas, jo m'hi puc apuntar, puc passar per aquest tram, vull dir, si no estàs complint això, estàs fent xarxa, però no és lliure, ¿vale? Una miqueta com el programari, no? Show me the code, a veure on estan les coses, no? És aquí, doncs molt bé, vale. A partir d'aquí en parlem, ¿vale? Llavors, una cosa que té Guifinet, per exemple, és que està construït així, tot i que comença per ciutadans, però després ha anat pujant a nivell d'empreses, administracions, tothom en pot formar part, però sense oblidar que tots són entre iguals. ¿Vale? Té aquesta característica és de que no té amo, no és de ningú. Tu ets amo de la part que construeixes tu, però no hi ha un titular global, ¿vale? I ningú té l'exclusivitat de dir pues jo això mano aquí, mano allà, ¿vale? Llavors, per tant, ningú té privilegis sobre la pròpia xarxa, tothom és igual, ¿vale? I clar, si ho penses és estrictament el contrari dels proveïdors de serveis, que és que una empresa té un recurs i decideix administrar-lo a base de qui va pagant i qui pot permetre's aquesta quota i com hi accedeix, ¿vale? En aquest sentit, Guifinet, per exemple, el que fa és que totes aquestes paraules d'inclusió digital, la bretxa, tot això, ¿vale? Vull dir, les diferents motivacions que té la gent, doncs, uns potser és perquè valoren més la part de lliure, altres potser és perquè no poden accedir a aquestes quotes, ¿vale? D'aquestes empreses que administren aquest accés, ¿vale? I de fet, sí que és veritat que va néixer a l'entorn rural, ¿vale? Per un tema de logística, de desplegament de l'ecos, però també és veritat que, i més ara amb els temps aquests de crisi, tota la crisi, que a l'ambient urbà també hi ha moltíssima gent que tampoc pot accedir a aquests recursos, ¿vale? Llavors, a partir del 2004, que va anar creixent tot això, ¿vale? L'any 2007, Guifinet ja hauria tenir de l'alçada d'uns 3.000 punts connectats a tot Catalunya, doncs va rebre el Premi Nacional de les Telecomunicacions de la Generalitat. I va ser força curiós perquè, clar, una miqueta la pregunta de què era Guifinet, qui era Guifinet? Aquí li donem el premi. Clar, van dir, doncs mira, són 15.000 euros de premi en metàl·lic, perquè tal, i qui posem el taló? Bueno, clar, és que aquí som una gent, tenim una web, clar, què posem? El domini, què posem? La gent, o si no hi ha ningú, qui posem aquell? O si tampoc és ningú, perquè va posar primer, no és ningú, no era ningú. Llavors es van aprofitar aquests diners, que clar, per una banda s'havien de cobrar, però per l'altra no era ningú. Llavors van dir, bueno, farem una mica d'impàs, intentarem constituir la fundació, que és el que comentava ell, una miqueta com una fundació sense ànim de lucre que vetlli per aquesta manera de fer xarxa, ¿vale? I enfortir aquest model i ajudar a expandir-lo no només a Catalunya sinó a altres llocs, ¿vale? I bueno, el que passava és que clar, per fer una fundació es necessitaven més diners, necessitaven 30.000 euros. I clar, llavors van dir, bueno, doncs mira, fem que comencem la fundació, però ho deixem com a mitges, però llavors podeu cobrar-ho, i per arribar fins als 30.000 el que va fer la gent, ja d'aquests nodes que hi havia uns 3.000, bastanta gent, no sé si van ser com uns centenars de... no, un centenar potser no arribava, 70 o 80 persones van ser com a socis fundadors, ¿vale? I van aportar el seu material que ja tenien instal·lat com a béns, això no ho sé dir mai, béns mobles, capital de la fundació fins a arribar als 30.000 euros. Llavors amb això es va constituir i aquella gent realment que va donar part del que ells s'havien gastat
que realment era seu, ho van donar a la Fundació. I així és com es va constituir la Fundació que comentava. El Wi-Fi, perquè el Wi-Fi es va triar perquè era barat, perquè no requeria llicència, però també té uns inconvenients que, clar, és molt menys fiable que un cable. El Wi-Fi funciona, però tothom sap com va el Wi-Fi a casa, no? A vegades va, a vegades no va, és una miqueta, no?, màgia negra, no?, que té la seva explicació, però ja hauria de venir un teleco sense explicar-nos-la, i és bastant més complex que tot això. Però la manera de fer... I al món real, si cau un arbre o es posa una branca pel mig o... Bueno, clar, no hem entrat d'explicar ben bé com s'articula físicament la xarxa Wi-Fi, no? Però sí que és veritat que el Wi-Fi, l'estàndard Wi-Fi, clar, què et passa? Que s'està fent una miqueta un mal ús, de tot això, perquè les empreses proveïdores de servei venen, t'instal·len el router i si tu estàs en un bloc de 20 pisos, amb 6 pisos per planta, doncs a tothom els hi posen el mateix router i depèn de com li piqui l'instal·lador estan tots al mateix canal. I allò és un medi compartit, vull dir, no t'imagines un cable, però si t'imagines un camí, no? I tots hem de passar per aquí, clar, llavors, hosti, és que no es pot passar, clar, és que voleu passar 200 camions per un camí de carro, vull dir, clar, la que passa un va molt bé, però una miqueta és això, no t'has d'imaginar el Wi-Fi, te l'has d'imaginar com un fil, també. Llavors, clar, Guifinet, en certa manera, també intenta posar una miqueta d'ordre en aquestes coses. Per exemple, en una comunitat no posaria tants aparells com veïns, sinó que intentaria dir, bueno, doncs posem-nos d'acord, maneguem-nos entre tots, posem un únic aparell, no? Fem-ho d'una altra manera, perquè al final el soroll radioelèctric aquest que generen perjudica la pròpia xarxa. El que volia venir a dir és que aquesta manera de fer xarxa, si tu la passes, per exemple, a fibra òptica, que és el que s'està fent ara, resulta que és molt més fiable, però els mateixos principis els pots aplicar. I passa que en el cas de la fibra s'han aixecat els carrers no sé quantes vegades per passar fibra, i municipal, i no sé què, però segueix sent un ús exclusiu que està en mans d'empreses privades, empreses concessionàries. No s'està fent servir aquesta fibra de la mateixa manera com es fa servir Wi-Fi, que és que una vegada aquell enllaç està allà posat, és de tothom, i tothom hi passa per igual, i ningú té prioritats.